relació a la independència, no? En relació a la independència i en relació al model d'estat que existeix actualment, no? Ara tenim una democràcia monàrquica i constitucional. I segons la Vanguardia abans teníem una democràcia orgànica. Jo sempre dic, segons la Vanguardia, nosaltres hem viscut sempre en democràcia. Això, segons la Vanguardia. I això no ho hem de perdre mai de vista. Bueno, anem a parlar d'aquest model, no? I de com s'ha postulat dins els grups municipals dins de l'Ajuntament en temes que tenen a veure amb el model. Parlem de la monarquia. Nosaltres vam plantejar una proposició que venia a dir que s'havia de declarar a la monarquia espanyola com a non grata. Bueno, què ens vam trobar? Ens vam trobar que aquesta proposició no va tirar endavant. També s'ha de dir que totes les proposicions que presenta l'oposició no són legalment vinculants. Però bueno, era un gest, no? Barcelona es declara la monarquia espanyola non grata. Segurament que tindria bastanta repercussió. Què ens vam trobar? Doncs ens vam trobar que el grup de Barcelona en Comú es va abstenir, ens vam trobar que el grup de Convergència i Unió, perquè l'Ajuntament de Barcelona es diu Convergència i Unió, també es va abstenir. I gràcies a aquestes dues abstencions, òbviament, PSC, Ciutadans, PP, van tenir una majoria molt per sobre d'Esquerra Republicana i nosaltres. Amb una cosa tan senzilla com aquesta, que era una mostra clara de plantejaments republicans i, per tant, de confrontar una monarquia, que no vaig explicar l'historial de la monarquia, no? Que tots els que estem, totes les que estem aquí ja el sabem, es van abstenir. Bé, doncs això ja ho tenim, no? En una altra de les qüestions, que jo crec que també explica com ha anat la... Bueno, ells li diuen la transició, jo li dic la transacció, no? Del règim democràtic orgànic al règim democràtic constitucional i monàrquic, no? Nosaltres entrem a l'Ajuntament, ens toca anar a la primera comissió de seguretat i des de la nostra ingenuïtat política, en realitat, no? Se'ns presenta un expedient sobre les medalles que van entregar a la Guàrdia Urbana, medalles d'or, de plata i això. I preguntem, no? Això, sota quin reglament es donen aquestes medalles? Perquè vam estar mirant el conveni, no?, de funcionaris, ells tenen un plus, no?, de perillositat, però el tema de medalles no sortirà. Bueno, vam trigar un mes a que ens donessin el reglament i quan el vam rebre vam veure que el reglament estava en castellà, el qual ens va cridar una mica l'atenció. Llavors vam mirar i vam dir, hòstia, aquest reglament és de l'any 76. Les primeres eleccions municipals sota règim democràtic, constitucional i monàrquic són del 79. Per tant, hi ha un reglament, a dia d'avui, en aquest Ajuntament, un reglament franquista, vigent, que s'utilitza per donar medalles a la Guàrdia Urbana i als bombers, tot s'ha de dir, que van aprovar sota règim de democràcia orgànica i que 32 anys de govern del PSC, amb el SUC, amb Iniciativa, a vegades amb Esquerra Republicana, no han modificat. Bueno, ni han derogat, jo no vaig a parlar de derogar. Ni han modificat. I 4 anys de Convergència i Unió dintre del processisme, tampoc el van tocar. Llavors arribem nosaltres, ens trobem això, aixequem la mà i diem, perdoneu, és que hi ha un reglament franquista aquí encara vigent. I tenen que acceptar-ho. Sí, bueno, és que no sap... Bueno, que estava allà, ningú ha qüestionat res mai, no? Sobre, hi ha certs temes, no? I jo crec que explica la transacció, és que hi ha temes que no es qüestionen, que no es parlen, que no es diuen ell. Potser això, perquè si ho fas, intenten infantilitzar, s'intenten burlar, intenten dir que això són ferides que ja s'haurien d'oblidar, també ja van blanquejant la història d'alguns, no? Ja amb el cas de Samaranch, però que mostra que finalment, no, 40 anys després, el no haver ruptura, doncs el que vam tenir és continuisme currículum. I nosaltres pensem, no, des del municipalisme, que és una eina fonamental per aquesta ruptura que nosaltres volem, no només per Catalunya, nosaltres volem pels països catalans, i creiem que des dels municipis, doncs, és també una eina que ens ha de servir per 40 anys després aconseguir aquesta ruptura que trenqui, òbviament, amb una Constitució que ens lliga mano militare, no? Sí, perquè el recordem, no? L'article de l'exèrcit d'estat per la unitat de dalt, això ve directament del Ministeri de Defensa. Llavors, nosaltres entenem que aquest ha arribat ja el moment, pensem que ja no es pot estirar més el xiclet del processisme, no? Vull dir, arriba un moment que comencem a parlar de la llarga marxa del processisme, no? S'ha acabat, no? O sigui, l'any vinent o caixa o faixa,
i que el municipalisme serà una de les peces claus per aconseguir aquesta ruptura. I jo crec que l'Estat també és conscient de que el municipalisme serà una peça clau i per això mateix estan intentant doncs, empurar no, el Joan Coma, el Venturós, bueno, tots els diferents companys i companyes que a nivell municipal han començat ja a fer desobediències clares sobre el seu model d'Estat i per la llibertat del nostre poble. D'aquí ho deixo. Votó que no a la ley esta de sacar el monarca. No, eso está bien. Se va, bueno, se lo estuvo, no dio su voto de que sí. ¿Cómo es que hace el papelón de quitar la cabeza del rey del ayuntamiento para que todas las televisiones de toda España vieran que quitaba la cabeza del rey y luego vota en contra? ¿Cómo se entiende esto? Nada cal, nada sola, amigo mío, no fiéis de los juristas, que ya lo veis. Hola. ¿Con quién tenemos que navegar?